Està a les teves mans aturar aquest virus. Els comerços, el mercat municipal i el mercat dels dijous obriran amb el 30% d'aforament. Es tanquen els serveis de bellesa que impliquen contacte, excepte les perruqueries. Tots els comerços estaran tancats entre les 21 i les 7 hores. Els bars i els restaurants només oferiran serveis a domicili i per endur. Cuida't, cuidem-nos.